12 m'he quedat clapada. Potser que faci alguna cosa de profit. Neteja el pis per 20ena vegada, que no tinc un duro per pagar-me Netflix. 3 llibres només tinc, són una merda tots. De fer dibuixets, n'estic fins als pebrots. Guitarra i cosí, i molts pastissos per fer. D'aquesta diabètica en sortiré. Dia 50 i jo ja no sé què fotre. Sense piles el Satisfyer tinc. Amb cera d'orelles m'he fet un munt d'espelmes. Prou ja, vull sortir o algú es canyaré. Cada dia el mateix és un deixar avorrit. Quan per fi sortim m'apuntaré a CrossFit. De tant pentinar-me els cabells em cauran i a Turquia hauré de viatjar. Sembla que aviat aquest coi d'infern s'acabarà, però diuen que ara m'he el fumut, vaig a fotre'm un altre vermut.